Hola, sóc el Lluís Ballbé, director del Centre de Recursos Artístics de Barcelona, que depèn del Consorci d'Educació, des d'on impulsem els programes i les iniciatives artístiques de la ciutat. El MUSE és una oportunitat d'establir, com a altres programes, vincles entre creadors i centres educatius en un context on no és la classe formal, no és els tallers tradicionals, sinó que pretén ser un espai de creació, de convivència i de reflexió per entendre millor el món. I'm the operator with my pocket calculator. Calculator. I'm the operator with my pocket calculator.